I bon dia a tothom, benvinguts a la desbrec per l'assaig, en nom de la llicenciat Itinerant i tenim avui, en honor entre nosaltres, el en senyor per la seva edat, eh, però perquè puguem una mica comentar el perfil de la persona que ens acompanya de manera de la presència del senyor Ramon Aguiller, present executiu de la llicenciat Itinerant i Escolt. Bon dia. No, gràcies per haver vingut. En primer lloc, agrair a la Fundació Caixa de Diners el seu suport per a, les... a les seqüències de presentacions dels demanaments de, de la Sany. Bé, avui és un gran plaer presentar en Pau García Milà. Sempre que tenim un protagonista aquí ens dona un gran plaer presentar-lo, però avui presentar un jove emprenedor de 23 anys és quasi un repte. Per què? Perquè és molt difícil traçar una biografia amb una persona tan jove però potser a vegades la biografia, és a dir, allò que s'escriu en el temps no és important, sinó que allò que s'escriu en un moment en el temps és més important que el temps. Jo crec que presentar a Pau Garcia avui és un repte perquè un home d'aquesta edat tan curta i amb aquesta presència mediàtica que té en aquests moments tan importants i amb això que té, potser doncs és un repte presentar-lo. Sabeu que ell, a 17 anys, comença a desenvolupar uh, un nou uh, sistema operatiu, que es diu iOS, que és un escriptori virtual multiplataforma i que va crear conjuntament amb un amic seu, Olesa. Avui, uh, a l'edat de 23 anys, és a dir, cinc i pocs anys després, doncs, esdevé una referència mundial en tot el que és el tema del Cloud computing. El seu projecte cal dir que s'ha produït ja a 35 idiomes i que compta amb 42 comunitats i hi ha així com uns 35.000 persones que participen arreu del món projecte. Ell va ser guardonat fa ben poc, ho sabeu, amb la Fundació Príncep de Girona, amb el Guardió Premis Impulsa, i acaba de publicar un llibre que es diu Està todo por hacer, que porta un subtítol molt interessant que diu Quan el món es derrumbi fes emprenedor, quan el món de ser derrumbé hace emprendedor. Jo crec que avui si tinguéssim polítics a la sala els hi hauríem de dir aquest és l'exemple que cal seguir, la incorrectesa política d'un home que fa unes entrevistes com ha fet doncs a Catalunya Ràdio o els programes de RAC1 o bé a les contraportades de, de l'avantguàrdia, diuen coses molt interessants que moltes vegades només una persona jove pot dir perquè té la valentia, la integritat i la frescor de dir allò que es pot dir encara que sigui políticament incorrecte. Jo crec que presentar en Pau és eh, avui fer d'alguna manera dir que és un home jove que Ha tingut un somni impressionant en, en posar-se en el núvol, precisament en el núvol, a la informàtica, però que trepitja molt de peus a terra. I jo donant-te les gràcies Pau per haver vingut aquí, et desitjo dos coses que segueixis mantenint el cap en els teus somnis, mm. però sobretot que no despeguis mai dels peus a terra, perquè a 23 anys tens molts riscos de que el teu èxit sigui instrumentalitzat moltes vegades per tercers. O si sigui, aprofita l'ocasió que tens que és única de poder dir allò que penses, i que tu puguis ser per tots els nostres joves eh, realment un exemple de que ser emprenedor és el que avui necessita la Sumon i de que ser emprenedor es pot fer des d'una edat tan eh, primerenca i tan jove com la teva i qui puguis seguir en aquest esperit per molts i molts anys. Gràcies avui per haver vingut i per compartir amb nosaltres la teva experiència. No sé si funciona això. Sí, oi? Ah, val, que bé us, us haig d'avisar d'una cosa abans de començar a dir res, que és que quan em van proposar fer aquesta xerrada, així exactament que haig d'explicar, em van dir, no ho sé, tu surt i durant mitja hora explica coses de com va funcionar i de, de com ho heu fet fins a arribar aquí i de més. Jo sóc molt conscient que el, nosaltres com a projecte tenim dos al·licients interessants a cada que ens, ens promoguin a fer xerrades d'aquest tipus. Una és que som d'Olesa de Montserrat, el, el, fet de que no ser de Barcelona té, té un punt fort molt important, que és que ets d'un poble, molta gent dona per sentat que, que ser d'un poble doncs, doncs ets diferent a la gent de la ciutat. Jo abans ho comentàvem, estic segur, i tan segur com orgullós que sóc l'única persona a la sala que sap munyir una cabra, però us prometo que, que ho he fet, ho he fet durant uns quants anys, uh, no, no assiduament, però ho sé fer, n'estic segur que, i, i no és una cosa que estigui excessivament encantat de presumir, però si us dono una cabra a vosaltres no, no ho sabreu. A, diguéssim, a fer llet. Això realment sembla una tonteria però és molt important perquè ha fet que el fet d'haver començat en un entorn diferent a l'habitual a l'hora de, de començar a emprendre, perquè us fa una idea, nosaltres portàvem 4 anys fent IOS o 3 anys i mig fent IOS en una oficina d'Olesa de Montserrat, havien sortit entrevistes amb mitjans relativament importants, era un tema conegut, havien firmat un acord amb IBM a nivell mundial, i la gent del poble ens, ens veia i ens demanava que els arregléssim els ordinadors. I era estrany el fet d'haver de, barrejar les dues coses, el tema dels peus al terra, d'anar a l'oficina i creure que eres molt gran per haver firmat una cosa amb IBM i, i, i fer un projecte d'estar en molts països i de més i que et trobessis la Clotilde a l'entrada i et digués, oi, no, passate que no. I ho feies, anaves a comprar al supermercat l'esmorzar, es diu Cala Clotio, està sota la exoficina d'Olesa i ja de pas doncs, miràs perquè no funcionava l'ordinador. I, I aquesta mescla trobo que és, molt original o molt interessant de cara a les coses que no m'agrada agradat explicar, que és més enllà de com va... Hòstia, la foto té delicte, eh? em sap greu, però... Que, que és més enllà de, de, de com, de com va néixer iOS i com va funcionar i com van evolucionant, sobretot d'on va sortir. És a dir, l'origen de les coses trobo que és el, el més important, perquè jo sempre insisteixo en una cosa, que és que al final el projecte iOS va sortir d'una tonteria, d'un intent de fer alguna cosa que no sabíem gaire bé si funcionaria o si no, però el que estàvem convençuts és que si no funcionava començaríem una altra cosa. I una d'elles, de totes les que començava a funcionar, però crec que això és la, la part més interessant d'explicar, especialment en un entorn com, com el que estic avui, perquè sense aquest punt interessant d'haver començat el poble, d'haver començat una cosa que no sabíem sé si funcionaria, i, més, i cada cop i volta es fes molt i molt grossa, probablement hauríem caigut en el que, malauradament, acaba caient la, la majoria de la gent que comença, que és començo, tinc èxit, funciona i m'ho crec massa. Jo em trobo moltíssima gent que té idees, que comença un projecte, que li funciona, que li va bé, que guanya diners, que, que, que l'empresa creix, etc. I que automàticament al cap de 3 anys, a no sé que siguis un amic molt i molt i molt proper, és impossible parlar amb ell. És a dir, et truques i dius, no, parla amb aquesta persona que ho prepararà. Llavors ha perdut una mica el, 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 factor que tenia quan va començar tres anys enrere, que era el de començar coses, el de creure s'ho, però sense masses luxes. Nosaltres tenim la sort a Aios de que el fet de que s'hagi internacionalitzat tant, després explicaré una mica com, com va néixer el projecte i tot això, però m'agrada fer les coses desordenades. Uh, vam atraient a certes persones que creien o veien la vida molt com la veiem nosaltres, però venien d'entorns molt dispersos. És a dir, l'empresa té un president, un conseller delegat i un director general, molt a... Diu, soc director general, no saben que tenen gent per sobre, unes quantes persones per sobre. El, el conseller delegat va venir del Deutsche Bank, de fet era el director general del Deutsche Bank a, a, a Espanya i a Portugal durant molts anys, i va decidir fer un pas i venir a ser conseller delegat d'Aios. Jo trobo que aquest punt és molt interessant de cara a que una persona acostumada a portar 2.000 persones, pressupostos de centenars de milions d'euros, decideix fer un pas, jo dic un pas endavant, és a dir, hi ha el Deutsche Bank, després hi ha Aios, després veurem què ve, uh, i doncs, portar la internacionalització d'una empresa petita, és a dir, passar de centenars de milions d'euros a esperar, a esperar poder comptar algun dia milions d'euros a una empresa on entres ara, passar de tenir una gestió d'apartaments on el director de cada departament porta 300 persones, té dos MBAs i 10.000 guardons, a a no tenir directors de departaments, és a dir, que hi hagi la gent que el, on el principal problema sí que m'ha de ser un carregador de mòbil, això és un fet que ha passat molt i molt recentment a iOS i és un, es para l'empresa perquè és un problema. Crec que aquesta mescla, no només amb el Michel, que és la persona que us comento, sinó que amb diverses persones ha, ha fet que creem una estructura peculiar, que és ser eternament la gran promesa. Jo sempre dic que iOS és com el bojan, que no és necessàriament bo de, del tema, perquè és, fa molts anys que és la gran promesa, a mi em preocupa, que al final, bueno, doncs passa, passa el que passa, però el fet de ser sempre, estar allà posicionats com que vagin a aparèixer multinacionals i ser la gran promesa fa que hagi vingut molta gent i al final adonar-me'n, i, i també és bastant egoista dir-ho, que el factor que fa que un projecte triomfi o no en el fons un dels factors és les persones que van venint que es creuen que pot acabar funcionant no és el mateix que jo em crec que pot acabar funcionant, jo fa 5 anys que dono el mateix discurs que allò es funcionarà però el que ha fet que passi de funcionarà a funciona és que altres persones s'ho creguin i no ser sé l'únic que diu això es funcionarà, sinó que de cop vingui algú i digui això està funcionant perquè jo lo digo i jo lo valgo doncs, és, és molt important especialment en, en un país com el que ens ha tocat viure. Què vol dir tot això? I ara sí, ordenant una mica, jo no sé, ja em direu eh, quan, quan sigui el temps i de més, jo ho vaig fent. Doncs el, el, tornant una mica als inicis, el projecte va néixer no torno a explicar la història que expliquem sempre perquè al final trobo que està tornat avorrida m'agradaria fos mentida per poder-la anar canviant però us prometo que, que, que existeix el projecte va néixer d'una anècdota d'una un, necessitat trivial que ni molt menys era una necessitat bàsica que no, que ens, no ens permetia viure bé no, no, podíem viure fantàsticament però intentàvem buscar en nosaltres mateixos quins problemes podíem tenir de cara a solucionar-los nosaltres, jo recordo que al principi jo no tenia ni idea de, de quasi bé res, és a dir, teníem 17 anys i no teníem massa marge de maniobra per, per haver pres masses coses fora del batxillerat, que tampoc era excessivament interessant, uh, em trobava que jo intentava buscar quins problemes tenia jo. Però casualment uh, jo veia que jo tenia problemes però que la gent no buscava els seus problemes, sinó que buscava els meus, o buscava els de l'altra la, persona. Jo, des, uns anys després em vaig trobar una anècdota que sempre explico, que era estar amb un amic meu a la parada de l'autobús, segur que esperaves a Barcelona, que encara la majoria, bueno, algunes estan tapades, doncs a la, banqueta estàvem, estava, estava sentat jo, al meu costat hi havia el meu amic, i al, meu, al nostre costat hi havia una persona amb un bastó, que era cega. Era una senyora, anava amb el bastó. I uh, va parar l'autobús, la senyora va pujar l'autobús, i a l'hora d'anar a pujar va passar, va, diguéssim, va travessar el forat que hi havia que el va detectar amb el bastó. I va dir, veus, em va dir, ja, ja ho tinc clar, hem de, crear alguna cosa que serveixi per evitar que una persona cega pugui acabar caient al forat que hi ha perquè aquesta senyora l'ha vist però segur altre no el veurà. Automàticament la, la, la reacció va ser en el fons això és una espècie de racisme, acabes de donar per sentat que la gent cega no pot ser emprenedora perquè, perquè estem intentant solucionar i de fet jo m'ho vaig i va si fem-ho, però després la reflexió va ser, ostres, però què, què estem fent? Uh, molt probablement hi ha mils de persones que tenen aquest problema que estan pensant en aquest forat. I que la intentem solucionar nosaltres no té cap sentit, que ficarem una plataforma que solucioni això, que acabin trebancant la gent i acabin caient. Vull dir, en el fons, som tan perfectes nosaltres que no tenim cap problema que calgui solucionar, que hem de solucionar els problemes dels altres, i això va ser una mica la, la llavor de veure quins problemes teníem. Un d'ells, que era una tonteria absoluta, era el fet de trans transportar volums en aquell moment petitons d'informació. Sempre diem que afortunadament els nostres pares es negaven a finançar-nos qualsevol cosa relacionada amb la tecnologia perquè deien que això no tenia futur i que ens dediquéssim a estudiar. Llavors això vol dir que no teníem ni pendrives ni portàtils, ens dedica afortunadament perquè al final això era un dels factors que després va de fer que jo es triomfés, que donat que no teníem sistemes per amagar-se amb la informació, eh, sempre diem Photoshop, AutoCAD, en el fons érem jocs i pel·lis que ens baixàvem. Quan jo volia portar un pedaç d'informació o el que fos, un joc, a casa del Marc, em trobava en una situació complicada, que no tenia com transportar-ho. El que fèiem era passar un disc dur, que havíem comprat aquí a Barcelona, un disc dur físic gros, el transportàvem, però això acaba, acaba, és, mala idea, acaba trencant-se. Llavors vam pensar una pàgina web, estàvem aprenent a fer pàgines web, que ens permetés deixar la informació allà i des de l'altra descarregar-la, des del cas de l'altra. I un cop ho teníem fet, això ho vam fer en un parell de dies, era molt senzill, uh, un cop ho vam tenir fet, vam veure que era més còmode, que era una putada haver de descarregar la informació, Uh, perquè si sí, he deixat una pel·lícula, el servei estava dins de casa meva, deixar-la era un moment, descarregar-la eren tres hores, llavors, entre cometes, mal dit la de la de, gràfia de, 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 de dedicar tres hores a descarregar una pel·lícula que la veuràs en, en una hora i mitja. Això què va fer? Que començàvem a pensar com podíem solucionar aquest petit problema, que era veient el contingut des del propi navegador. Això vam anar fent petits passos, petits passos, i al final tenim una pàgina web que jo deixava els arxius i des de casa de l'altre els podia veure. En aquell moment tot l'univers que teníem era casa del Marc i casa meva, tot l'univers de persones eren dos usuaris, vull dir que tampoc començàvem massa en gran ni en setanta països, sinó senzillament en, en aquesta petita problemàtica. Amb el temps això va evolucionant fins que ens en vam compte que els grans projectes que teníem que havien de canviar el món, no canviaven el món, però aquest petit projecte teníem per ús intern amics nostres que el veien ens anaven demanant a veure si li podíem crear un usuari perquè els hi era útil de cara a esticar a la universitat, pujar un document i des de casa al metge. Així que aquest petit projecte que no havíem tret lloc tenia més usuaris els projectes estaven oberts a internet que en principi ens havien de fer multimilionaris. Llavors vam dir, ostres, cuidado, esto es la gallina de los huevos de oro. I vam decidir publicar el projecte com un projecte sencer. I vam tenir l'enorme sort que un parell de dies abans de, de fer-ho, això va sortir l'1 d'agost, doncs el 20 i algo de juliol, ens van recomanar, el Marc i jo mirant pel·lícules, ho fèiem tots junts, a l'Olesa hi ha un rumor que no, no us explicaré, però ens vèiem a la... No, en sèrio, jo no, no l'he desmentit mai, està allà, al fons va bé que parlin de, de, de tu i del que sigui. Doncs, no, en sèrio, doncs que ens aixecàvem, eh, jo tenia un petit escúter, passava a seva, anàvem a l'oficina, després anàvem a dinar, després tornàvem i a les 10 de la nit tornàvem a casa i els caps de setmana també anàvem provant coses. D Això no sé per què us ho explicar, és igual. Doncs, Uh, va, es va donar la casualitat de que vam veure una pel·lícula a l'oficina, anàvem parant, que era Pirates de Silicon Valley, que explicava com es van crear els grans sistemes operatius. I vam acabar supermotivats, allò d'acabar per la pel·lícula, i vam dir, clar, és que hem de fer un sistema operatiu, això, això té futur. Clar, la pel·lícula era fa 20 anys, però és igual, les ganes eren això, té molt futur. Clar, llavors va dir, quina tonteria, vull dir, no, no té sentit ara ficar-se en una cosa que la gent ja va fer fa 20 anys i ja, ja els que s'havien de fer rics ja s'han fet rics, no, no. Dic, ja, però mira, és igual, això que hem fet ara, que li direm a iOS, bueno, no, no, en aquell moment no tenia nom, el nom l'hem decidit el dia abans de publicar-lo, uh, en el fons pot ser un sistema operatiu. És més, si això funciona serà el sistema operatiu del futur, perquè jo des de qualsevol lloc del món accediré a tota la meva informació. Això és la idea de Windows, però a tot arreu. I ens ho vam creure. I llavors vam buscar un nom, el nom, la idea que tingués OS al darrere, Operating System, la meva mare va suggerir que estigués ull perquè jo li vaig dir que era molt fàcil de fer servir, que era visual, i va dir, doncs ull, sistema operatiu. Doncs vaig aplicar la meva creativitat americana i vaig dir, ostres, ull, sistema operatiu, no s'entén, però A, ah, I, O, S... Que de fet, els experts en marca diuen que és una de les pitjors marques que han vist mai, perquè es diu diferent en tots els idiomes, no es recorda, es pronuncia igual que I, O, S, que és un producte d'Apple, bueno, un, un sarau. Però és igual, bé, ens agradava i el vam mantenir. Ah, vam comprar un domini que era iOS.org, el punt .com vam dir que no el necessitaríem mai, perquè el projecte mai es faria gros, així que només vam comprar l'iOS.org, el punt .com el va comprar un americà que va tenir més visió que nosaltres, nosaltres vam comprar iOS.com aquest americà, en aquell, ara potser no saben tants diners, en aquell moment tots els diners que teníem, tots els diners que teníem els vam dedicar a comprar-lo a iOS.com, en aquell moment sentíem que estàvem tirant tots els diners que teníem, probablement ara aquest home es deu estirar els cabells, eren 500 i alguna euros, probablement aquest home doncs no, va sent que no va fer el negoci de la seva vida amb això, nosaltres sentíem que no havíem fet el negoci de la nostra vida, ho podíem haver negociat una mica i vam, al final vam acceptar. Doncs vam comprar aquest domini de Jospunorg, vam penjar la idea i automàticament va aparèixer a una sèrie de llocs que no eren coneguts i a un lloc que sí que era conegut que va dir que el sistema operatiu del futur s'havia presentat a Barcelona. La reacció va ser dolenta perquè la gent el que deia era que això era una xorrada, que no tenia sentit, ni crear el sistema operatiu del futur eh, que es basava en internet quan els ordinadors cada dia eren més potents i tenien més disdú. Llavors era una tonteria pensar que una web podia ser el sistema operatiu del futur perquè de amb tota la potència dels ordinadors. Fins i tot algú es va atrevir a, a ser prou valent com per dir a més, els tablets van existir fa anys i això mai triomfarà. Llavors ara aquest comentari el tinc emmarcat a, a l'habitació perquè era el, el 2005. Uh, a més a més hi havia un comentari que deia si això es pogués crear es crearia des de Silicon Valley i mai des de i no sabien exactament on eren, però des d'allà, igual, des de fora, de Silicon Valley, és tot, tot, el que es faci és inútil. I la tercera crítica, que també sempre l'explico, però és absolutament certa, és que el Marc i jo vam cometre un error, que si vam posar una foto nostra somrient a la, a la, a la, a la plana web, i en aquell moment la gent va reaccionar i va dir, si sí, aquests no tenen més de 15 anys, i bueno, eh, uh, vam borrar la foto, però la foto ja està a internet, i de fet encara està alguna pàgina, jo portava el cabell blau, totalment tenyit i pintat de blau, uh, això no, no ajuda a que ara que et venguin en sèrio als Estats Units, però era així a Marc no. el Marc era més seriós, però tal que Vallnegra i més, bueno, uh, doncs no els hi va semblar del tot seriós. Així que durant un any i mig tot el tràfic, tot el trànsit que vam tenir a iOS era nostre i d'amics nostres que utilitzaven. De tant tant hi havia alguna persona d'algun país que venia i deia m'agrada el concepte, jo hi vull col·laborar. Així vam començar a crear una petita comunitat de programari lliure, el projecte vam decidir que fos programari lliure, on algunes persones anaven venint. Un alemany que tenia 14 anys, que avui en té 19, que és líder de la comunitat d'IOS a, a Alemanya i, i, de fet també de, ara s'està extenent a, a, liderar totes les comunitats que hi ha a, a, Europa. Un francès que podia ser el, en aquell moment el meu avi, tenia 65 anys, havia treballat tota la vida i, i d'informàtic i bueno, ens donava grans lliçons que agraïa molt si no teníem ni idea de, de la majoria de coses que ens explicava. Doncs un americà, que, bueno, érem tres o quatre de perfils absolutament diferents, que teníem una idea que era que iOS podia algun dia ser una cosa important. Però no sabíem com, ni quan, ni com havia de passar, perquè en aquell moment els ordinadors cada cop anaven sent més potents i no acabava d'aparèixer la pantalla tonta que es connectés a internet, però no nosaltres confiàvem que apareixeria. I el 2007 van passar dues coses, les dues bones per a ellos, que és que van explotar dos fenòmens. Per una banda, el fenomen del cloud computing, la nostra idea era poder treballar des de qualsevol lloc del món amb tota la informació. Un bon dia va aparèixer a Google i va dir el futur d'internet és consistent en treballar des de qualsevol lloc del món amb tota la informació. I es diu Ah, no, esteu cloud computing. I vam dir, ostres, no, no es diu cloud computing. Però és igual, al principi vam dir, això mai triomfarà. Al cap d'un any estàvem canviant el nom de la web i dient, ara som cloud computing. Al fons ens, ens vam equivocar. L'altre fenomen que va acceptar el 2007 era el dels netbooks, aquests petits ordinadors que d'aquí va néixer tot, d'aquí va néixer l'iPad, d'aquí van néixer les tablets, d'aquí van néixer totes les coses que hi ha ara que es venen, d'aquest sentit, que era un ordinador petitó, es deia EPC, el fabricar ASUS, que valia 150 euros, i no tenia disc dur, però sí que tenia una pantalla i es connectava a internet. Llavors vam dir, això és fantàstic per poder fer fun funcionar amb iOS. Aquests dos fenòmens que van esclatar junts van fer que de cop i volta el projecte tingués un mercat potencial gegant, no només això, sinó que portéssim tres anys d'avantatge amb l'empresa empresa que en aquell moment començàvem per fer el mateix que nosaltres fèiem. Llavors, el principal problema que havíem tingut mai, que era que no hi havia un mercat, ara de cop era una, la principal por que teníem, que era que el mercat era massa gros per nosaltres. Així que vam, tranquil·lament ens vam prendre amb una calma absoluta i, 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 i inigualable i vam continuar fent això i vam dir, bueno, no ens estressem, això continuarà, nosaltres ja anirem fent i veurem què passa en el futur. El que va passar és que molta més gent va començar a venir i el principal por va ser aguantar, no morir d'èxit perquè no teníem un duro. Ens dedicàvem en aquell moment a fer pàgines web per empreses del poble, ens havíem fet fora de la universitat per mals estudiants, doncs era, teníem molt temps lliure, però ens dedicàvem una part del temps a fer planes web. Vam començar cobrant 100 euros, vam acabar cobrant 9.000, però per places molt més complexes, però això era el nostre recorregut. Llavors, en un any factoràvem 10.000 euros si arribava, i, i amb això havíem de viure el marc i jo, i el projecte, i l'oficina, i el lloguer, i tot. Clar, això era complicat quan apareixia una empresa americana que això estava a moda al cloud computing i feia farem un web operating system, tenim 10 milions de dòlars de finançament, clar, avançar amb aquest ritme 10 milions de dòlars l'aconseguirem en 3.000 anys, vull dir és, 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 és complicat el, el poder-los igualar en diners, més en enginyers de l'MIT, eren, bueno, tot el que nosaltres no teníem ho tenien ells, però hi havia un fet diferenciador, que era que portàvem 3 anys que en aquest concepte i que teníem una comunitat que començava a créixer, en aquell moment estava a 5 països i aquesta comunitat feia molta força, Així, de la manera que ens vam dedicar a dedicar una part del temps del nostre dia a dia a criticar els altres. És a dir, sortia, va sortir un projecte molt gros que es deia UOS, que tenia, eren fons americans, que tenien els 10 milions de dòlars, eren enginyers de l'MIT, o sigui, eren molt potents, a nivell tècnic eren superpotents, eren molt més ràpids que iOS, quan ja no podien anar a pitjor la cosa els van triar projecte de l'any a PC World, la revista informàtica més important del món, el programa no estava del tot optimista de cara a nosaltres, però, bueno, ens dedicàvem a cada mitjà que parlava de UOS, posàvem un comentari. Això està molt bé, però vigileu perquè les dades els esteu enviant a IoS I això, si algun dia tanquen, perdreu tota la informació. Hi ha una alternativa que es diu iOS, on les dades les podeu tenir a casa i mai surten de casa perquè és un producte. I teníem un Excel que compartíem amb el Marc i jo. En aquell moment no existia Google Spreadsheets i iOS no tenia suport per Excel, llavors era un Excel normal que ens anàvem enviant, on posàvem quatre columnes, la direcció de la pàgina on havíem fet el comentari, el pseudònim que ens havíem inventat per posar aquest comentari, el comentari que havíem posat i l'hora on l'havíem posat. Això permetia tenir un registre de quan anàvem eh, fent-nos passar per persones que parlàvem malament de iOS i parlàvem bé d'iOS. Això ho manteníem aquest control perquè si els únics dos comentaris negatius que hi havia venien del mateix país on s'havia creat l'alternativa, descobrirem molt ràpidament tot el tingla i dirien que aquests són els, els creadors d'iOS. Fins que un dia va ser una anècdota, si jo anava a posar el meu comentari, vaig veure que ja, ja hi havia el, el, comentari del Marc, amb un pseudònim i de més, deia, esto és es una mierda, però va I, I vaig obrir l'Excel i no hi era, i vaig dir, tio, vigila, perquè un aliada així, sense parar tot el tinglado, començaran a, a buscar, descobriran que em nosaltres, quedarem com uns panolis, i no, em va dir, jo no, jo no l'he posat. Vaig dir, ui, error. I vaig mirar i el pseudònim, vaig buscar a internet, era un usuari dels fòrums d'IOS. Llavors dic, ostres, quina gràcia, mira, tenim un nou amic. L'enviem a l'Excel i va dir, no, no, si ho fas perquè vol algú fer. Dic, vale, vale. Vull dir que no, no està en l'Ajo, doncs ja eh? que ha posat el que pensava. I dic, vale. I això va començar que, mica en mica, molta gent dels fòrums d'IOS va començar a criticar IOS per al tema de les dades i de que IOS la privacitat la respectava i de més. Fins que va arribar un moment que eren mils de persones comentant això, Llavors van passar diverses coses. La primera que iOS va tancar, el, el, juliol de 2008, és la festa nacional d'iOS en tots els sentits, perquè és el dia que iOS va, va obrir la seva web, només entrar, era el nostre Google, obríem iOS a veure què estaven fent. Eh, iOS ha decidit tancar el projecte, els desenvolupadors de iOS han decidit tancar el projecte i descontinuar-lo. Clar, va ser una festa, aquell dia no vam treballar, una por aventura, bueno, doncs el, el, que es fan quan, quan una empresa americana amb molts diners tanca i els guanyes. I de fet cada, cada any aquell dia no es treballa iOS, és una per aventura, és tradicional. Ah, cada vos paga el seu, però si vols pots venir. Doncs, vull dir, és un model català. Donc, on, on, els hagi. Doncs, això va ser un exemple, però va començar a créixer. Això que era una anècdota, amb el temps es va anar fent seriós. Van sortir moltes empreses americanes, van sortir Google, va sortir Microsoft, va sortir Apple, que començaven a fer projectes semblants, Google IG, Apple amb mi.com, Microsoft amb Life Office, etc. I sempre es donava la tesitura peculiar, que era quan hi havia un premi, allò era un dels que competia, un dels finalistes. Mai guanyàvem res, érem l'etern finalista, l'eterna promesa. És a dir, hem, hem perdut premis, on el, el premis que a CNET, de l'empresa disruptiva tecnològica, més, o el projecte més disruptiu de l'any en tecnologia. Hi havia cinc. Era Google, Microsoft, Apple, Yahoo i iOS. I tothom deia, qui collons són aquests d'iOS? Perquè, perquè no, no surten al el Nasdaq, els busco i no m'estic jugant a no, la combinació. És molta gent això ens ha donat moltíssima visibilitat, encara que mai guanyàvem res. Guanyàvem Microsoft, guanyà, Bueno, en fi, no, és igual, ho perdíem, però estàvem allà. I això es va començar a convertir en l'alternativa de programari lliure a el que feien els gegants. Doncs pues l'Open Office d'Office, el Mozilla d'Internet Explorer, eh, sempre ja existia eh, doncs aquesta gran alternativa, el Linux, el Windows, etc. Hi havia alguns projectes com OpenOffice que no tenien un duro, que els quedaven tancant o aguantant, perquè una empresa i a més hi havia projectes com Linux, que hi ha empreses de Linux que estan al Nasdaq i valen 3 bilions de dòlars, o el MySQL de l'Oracle, us podria dir 10.000 exemples, i es va transformar en aquesta gran alternativa als projectes. I va passar de ser, i aquí és el punt on va ser el seu èxit, de ser d'un projecte de friquis, que ho seguim fent, a un moviment contra grans eh, coses que hi havia al món de la tecnologia. És a dir, iOS es va transformar en una que molava ser d'iOS. És a dir, iOS estan creant l'alternativa on la gent no els atraca ni els hi roben la informació. Si jo faig servir Google Docs, vaig enviar el meu document a Google, sinó la gran alternativa que em permet tenir-ho mi i no cedir el meu el control de la meva vida a cap multinacional. I això a la gent li motivava. O vam sigui, començar a que la gent, molta gent deia no sé programar, no sé dissenyar, no, no, no us puc ajudar en res, però m'agrada el que feu i m'ho vull subscriure. Vam crear la comunitat d'iOS. I si volies ser part d'una comunitat, havies de crear, havies de liderar-la al teu país, eh, havies de coordinar una sèrie de persones que traduïssin IOS a l'idioma local, etc. Vam muntar que era una comunitat oficial. I rebies un mínim pressupost que va ser de 15 euros, ara són de 1.500 euros, però va creixent amb la mesura que creix l'empresa. Això vam començar a tenir un parell de comunitats, es van anar fent gros. Avui, de fet, les dades estan lleugerament desactualitzades. IOS ja està, de manera oficial, amb aquestes comunitats, a 74 països uh, dels quals sóc incapaç de pronunciar, em paro a 35 o 36, ja, ja, vull dir, són països que no, que no havia sentit mai, uh, que tenen una comunitat, tenen un líder, ho tradueixen, hasta això fa que estigui doncs, en 45 idiomes. La diferència entre 45 i 75 és que hi ha molts països amb el mateix idioma. I això a vegades costa, la gent diu, hòstia, clar. Doncs uh, aquests 75 països el que fan és coordinar-se i són bàsicament la base que fa que ells es conegui. És a dir, jo estic fent una xerrada aquí, en aquest, avui mateix s'estan fent tres xerrades més a les tres comunitats, una a Venezuela, l'altra una aquí a València i una altra a Malàcia. Al final tothom es posa d'acord, semblen llocs distants, però el, la noia de Malàcia que està fent aquesta xerrada, que és la líder de la comunitat de Malàcia, per ella és al costat de casa seva, s'ha hagut de creuar tres carrers per fer aquesta xerrada, he hagut de viatjar més jo des del Barceloneta fins aquí que ella per fer aquella xerrada. Vull dir que en el fons la distància és relativa. Uh, doncs ara mateix, es està, durant avui, aquest dia, s'està es muntant tot això. Cada dia això es va fent gros i gros i gros i gros. Llavors, quan algú diu competiu amb una multinacional 135 persones que som avui a l'empresa, com a empleats d'Aios, és mentida. És la comunitat la que competeix, és la gent que es creu, que es fa allò seu, que està a la comunitat, que dedica una part del seu dia a treballar i col·laborar amb un projecte que li agrada i el motiu de programar el lliure que es diu IOS, el que fa que la gent, quan s'ha de plantejar competir amb IOS, s'espanti. S'espanti entre cometes i digui, bueno, potser no és el que jo vull fer. Fins a tal punt que vam començar creant un concepte que no existia, que era web desktop, en aquell moment hi havia 10 resultats a Google que parlaven de web desktop, que eren pàgines que parlaven de web i de desktop, i el que casualment sortien en aquesta búsqueda no existia com a concepte. A, que hi hagi més de 300 milions de resultats avui de web desktop, d'articles, de tal, que és el futur dels escriptoris i de més. El fer complicat era mantenir iOS com el referent de tot això. Al principi buscaves web desktop i sortia iOS. Avui segueix sortint, però hi ha una pressió molt grossa hi ha grans empreses que compren la paraula web desktop. Llavors nosaltres estem allà perquè el projecte doncs, és el, el web desktop però no hem pagat mai un euro per fer publicitat. I de fet no tenim, és a dir, potser l'empresa que es patrocina allà es gasta el nostre pressupost de mig any per ficar-se al Google en web desktop. O sempre hem competit d'una altra manera, que era anem a obsessionar-nos en fer que allò sigui útil com a projecte. Anem a crear un escriptori que el meu pare l'obri, és arquitecte, no és, és, no, no és automàticament bo en la informàtica, m'agrada ser correcte amb, amb aquest tema. Ah, doncs, obri iOS i el sàpiga fer servir. Si ho aconseguim, haurem creat una cosa fàcil de fer servir per a la gent que no és friki. De, el el, el, el més complicat de començar un projecte d'internet és saltar la barrera dels frikis. És molt fàcil que els teus amics informàtics coneguin el projecte i l'utilitzin. El complicat és que les seves germanes, els seus cosins, l'utilitzin. Per què? perquè no, no tenen un interès especial per a la informàtica i si no fas alguna cosa prou fàcil de fer servir que tingui una mica licient, passaran. I és aquest el gran públic, és saltar la barrera dels fills i arribar al món real. Doncs l'obsessió era això, i ho vam aconseguir. Vam aconseguir que molta gent que no li agradava la informàtica ens digués, hòstia, jo tinc una compte, i estaves a la universitat l'altre dia i vaig crear un document i el vaig obrir des de casa meva, i això mica en mica va anar fent que el que érem abans, tres o quatre, de cop fossin milions de persones que utilitzaven iOS des dels servidors que tenim nosaltres, servidors públics, que posàvem a la disposició de la gent. A més a més, amb la que quan volguessin s'ho podien emportar, es podien crear un servidor seu, era més complicat a nivell tècnic, però la informació quedaria sempre a dins de casa seva. Això va anar creixent fins arribar al dia d'avui, que és que després de tot el que he anat explicant de com arribar aquí, com veieu un gen d'anècdotes i situacions peculiars que no, que no ens esperàvem, IOS va acabar d'excladar. es va transformar en la promesa en el que és avui, que bàsicament la... més enllà dels usuaris van venir les grans empreses i van dir jo vull tenir un acord entre cometes estratègic amb vosaltres que em permeti treballar o vendre IOS als meus entorns, va venir principalment Telefònica per un costat, va venir IBM per l'altre, van una sèrie d'empreses que va, el que van fer va ser acabar de, de, tancar una mica el cercle, que no només vam acordar o vam signar un acord amb ells, sinó que van transformar-se en promotors d'IOS. Als Estats Units, la majoria de gent que parla d'IOS parla d'IBM barra IOS, com si fóssim un producte IBM. No ens molesta especialment, però és una anècdota. A altres països no, es coneix com una altra cosa. A alguns països de Llatinoamèrica es coneix més pels, pels acords que teniem amb Telefònica, no exactament pel que fem nosaltres. Però important és que la gent ho fa servir i més o menys coneixen la història i, i això es va anar fent gran. Tal manera que després d'aquests acords, el, la gran, el fet més complicat, i torno al principi i amb això acabo, eh, era precisament el transformar el que podia ser amb el que era. I aquí és on vam decidir buscar-nos jefes. Vam dir, mira, si nosaltres podem, hem arribat fins aquí, està molt bé, ara anem a buscar algú que pugui assegurar això. I, i tothom ens pregunta com vam aconseguir convèncer el Michel o el Pol perquè entressin parlant, vull dir, els vam explicar el que us estic explicant a vosaltres, van analitzar, van demanar a gent que ho mirés, i la conclusió era, sí, sí, això pot ser molt gran. Pot ser que sigui petit, però es pot acabar transformant en una cosa molt i molt grossa. De tal manera que el Michel va deixar el Deutsche Bank i va venir a iOS, el Pol havia fundat Disney a França, que és, era un, va néixer el, a una sala que tenia la seva mare al seu pis, amb, tenia un ventilador enfocant a dos servidors, i donar internet a les cases de la gent. Va acabar-se transformant en el segon provador més gran d'Europa amb dos milions de clients subscrits, que pagaven 40 euros cada mes, uh, i tot això havia crescut, era gegant, es va vendre a tota l'empresa, va venir aquí, i li vam proposar, mira, tu ja has fet això un cop, volem que ho tornis a fer. Llavors el Michel coneixia el Pol, van venir els dos, i mica en mica vam anar coneixent gent que deia, mira, no entenc gaire bé què feu, però m'agrada, m'agrada com ho expliqueu i com funciona, doncs vull ser-hi present. Llavors vam trobar-nos que a la Junta d'Aios, on hi havia els assessors, teníem a, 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 gent absolutament important en els seus camps i en els seus àmbits en els seus entorns, que ens s'estaven estaven dedicant unes hores cada tres o quatre mesos a pensar què havien de fer perquè iOS fos una empresa multinacional. I el que al principi nosaltres érem tres o quatre entre comedes matats que no teníem estudis, de cop i volta hi havia a la mateixa sala, on nosaltres estàvem menjant abans doncs, croissants de xocolata, avançant com seria el futur d'iOS, el president de Saralí Espanya i a Portugal, el, del Deutsche Bank, el de, doncs, una sèrie de persones molt importants, que els agradava entre cometes es va se una mica del seu dia a dia per pensar com una cosa com iOS podia acabar sent un referent amb els càndicaps que tenia. Ser si, un projecte d'aquí, no és dels Estats Units, tenir menys diners, etc etc. És a dir, sempre els veiem, no volem que ens, que ens invertiu, no volem els vostres diners, sinó que invertiu el vostre temps. Una part del vostre temps el dediqueu a pensar com allò es pot anar creixent i creixent i creixent. I molts van acceptar. Hi ha gent que volia posar diners i vam dir que no, i no, i no va acabar sortint, però alguns d'ells sí que van començar a dedicar aquestes porcions de temps. Alguns d'ells han acabat treballant tot el temps, com el Michel, que és el nou conseller delegat, o el Pol, que és el chairman de l'empresa, però tot això, en el fons, al principi entraran tots iguals, que és col·laborant un parell d'hores cada dos o tres mesos per poder-nos ajudar a muntar tot això. Recapitulant i acabant amb tot, trobo que el més interessant de cara aquest tipus de, de xerrades d'emprenedoria o, o, o de coses, que és una mica també el, el que intentava o el que he intentat expressar en el llibre aquest, eh, doncs el, el més interessant de tot de la història d'IOS no és ni el que és IOS ni, ni el projecte, ni el com funciona ni si és fàcil o no. És el fet de que d'una idea, i torno a insistir, sent de poble, que és relativament important quan comences perquè ets diferent, ah, eh, s'ha pogut crear tot això que s'ha creat i sobretot com egoistament ho hem pogut explotar, que és aquest moviment que s'ha creat i sobretot el fet de que hagin en un moment peculiar on eh, hi ha una crisi i la gent li agrada molt parlar-ne i la gent es queixa de que els mitjans treuen coses dolentes, els mitjans han agafat una tendència a parlar positivament de coses que estan començant. Si això es barreja en que tens una manera divertida d'explicar les coses, o almenys no prepotent, que és el que passa a molta gent que comença, que per mi és la, la gran por quan algú comença a dir que Ai, si això triomfa t'espatllaràs, eh, s'ajunta que molta gent et volia donar atenció, i al final em trobo molta gent que em diu, hòstia, m'ha encantat el que has dit, però què collons fas? És a dir, no, no entenc res del que has fet, però no, no sé dir-te si et dediques a internet o a fabricar sabates, però és igual, m'agrada, m'agrada. Doncs això, que al principi semblava anecdòtic, amb el temps, el que ha fet és que s'acabi transformant en un sentiment, que és el sentiment de podem començar coses, poden funcionar i fins i tot poden donar-los a viure demà. Jo sempre dic el mateix, i no sé com vaig a dir, ja, fatal, no? Ah, va, vale, fatal doncs, que és que quan un uh, president d'un país reuneix i fa un d'aquests esmorzars on posa els presidents de moltes empreses, és a dir, quan el Zapatero posa uh, en una sala els presidents d'Indra, Telefònica, tots aquests, el titular del diari és s'han reunit el 35% del PIB del país en una sola sala, en plan, ui, si hi ha una bomba aquesta sala, doncs... Uh. Realment, d'aquestes reunions s'intenta extreure alguna cosa, que és grans compromisos de, mira, crearem 10.000 llocs de treball, que està molt bé, a vegades no es compleixen, però el, el missatge és que el que s'està fomentant és que ens, ens, el de la crisi ens salvin grans empreses. Jo sempre dic el mateix, si en lloc de aquestes grans partides, aquestes gegants empreses, on l'objectiu màxim és que aquests 10.000 llocs de treball es fomenteix o algun programa que fa algú, eh, jo en conec uns quants que fan universitats, coses, doncs per, per crear 10.000 potencials, noves idees portades a terme, estadísticament hi ha 3.000 que funcionarien. D'aquestes 3.000, un altre cop basant en l'estadística més simple que hi ha, n'hi ha uns 200 que funcionarien molt bé d'aquests 10.000. Aquestes 200 en 5 anys estarien muntant aproximadament 35.000 llocs de treball. Clar, això ens ha de fer recapitular i tornar al principi. Llavors, per què es fa les coses d'aquesta manera? Doncs perquè al final els que mouen, els que decideixen, no són aquests 10.000 que estan començant ara, sinó el, els presidents de turno, llavors continuem fent les coses malament. I la manera d'arreglar-ho és molt senzill, és tan senzill com que ningú ho fa, que és al final, per una banda, que els governs parin de pensar que són una espècie de superheroi que trauran a ningú de la crisi, però sobretot que la gent pari d'esperar que ho facin, perquè jo em trobo molta gent que s'asseu i diu, esto, no s'han metido en la crisi, es, cabrones, esto, es malo gravarlo. Eh, pues sí, sí, és pues es culpa suya. Clar, i en el fons, el, el que no veiem és que mm, molts cops som nosaltres qui, qui, estem allà i qui estem a l'expectativa que algú arregli. I per acabar, una anècdota que sempre poso, que és que nosaltres vam demanar, quan portàvem dos anys d'allos, una subvenció de 12.000 euros, que havíem de tornar crèdit subvencionat, que havíem de tornar en cinc anys. 12.000 euros. Ens en van donar 8.500. El que em va dir un tiet meu va ser, ostres, Quina putada. Us han tret 3.500 euros. I clar, la lectura va ser popular, però vaig dir, no, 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 Dic, ens han donat 8.500. És a dir, quan tu esperes 10 del teu govern i te'n donen 8, el missatge és que t'han robat 2, perquè tenien l'obligació de donar-te'n 10. Quan aquest missatge canviï, ah, te n'han donat 8, aprofita'ls, automàticament la gent començarà a ser una mica més optimista. Però, si continuem amb el discurs, mai dic quin dia des per al pobre, si, si que vaig parlar malament d'ell, s'enfadaria, segurament se'n recorda. Uh, doncs, si tinc molts tiets. Doncs, uh, si el discurs segueix sent m'esperava 10, me n'han donat 8, per tant m'han robat 2, el que fem és uh, transformar això en aquest govern és una merda, això no funciona, l'hem de canviar, llavors canviant, anem canviant i tothom acaba fent els mateixos. Jo crec que la lectura sempre ha de ser a, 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 el got que té una gota d'aigua està quasi mig ple, perquè al final d'aquesta manera, si esperem 15 ens donen un, la pregunta és què podem fer amb aquest un, no què hem deixat de fer amb els altres 15. Jo, quan tenia 6 anys, un amic dels meus pares va estar a punt de guanyar la loteria. A punt vol dir que va encertar tots els números de la loteria, menys l'últim. Llavors vol dir no li van donar res, li van tornar al reintegro del principi. Això és una putada, estàs allà i vas veient les boles sortir, i sí, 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 estic a punt de fer un milionari i al final, pum, saps el 4 i tu has el 7. Malament. Què va fer? En lloc d'enrabiar-se i estirar el bitllet amb el reintegro de l'1, va comprar un bitllet pel niño i li va tocar. Això és una història maca, bueno, li va tocar el segon premi i tal, però crec que va ser molts diners igual. Llavors, la, la, la gran cosa és que en un moment, bueno, això va ser l'amiga, la el seu marit en un moment de ràbia, va dir, dona'm el viatge que l'estriparé. Ella va dir, no, no, que agafaré un retiro. Va dir, mai més jugarem a la loteria. Va dir, però per què no? És igual. No s'ha tocat, però està morts de ràbia, plorant, quasi ens toca. Clar, durant un moment si creus que seràs super multimillonari, de cop dius, ah, doncs pues no. I, I no va deixar el trenquer, se se'l va guardar, va anar, va comprar un millet i els hi va tocar. El que no expliquen és com ho van repartir, perquè clarament hi havia una part de la parella que volia i l'altra no. Però al final trobo que això és molt explicar la història d'Aios, que quan va sortir jo tothom em recomanava deixar-ho perquè la hòstia seria estrepitosa, vam dir, no, no, bueno, ho intentarem. I el fet d'anar aprovant, anar aprovant el try error, try error, try error, al final va fer que començava que hagués de funcionar. I com que crec que vaig super malament de temps, sí? Bueno, defineix bé, és que no... Vale. Doncs crec que això és una mica el, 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 el resum d'allos. No sé si hi ha temps per... Ben, de fet, eh, si vols, fem un petit Tots de preguntes en Pau. és com no És com no a, la, a les 11 a les 11 ha d'estar Catalunya Ràdio i per tant, si vols, fem 10 minuts de preguntes del públic, pots sí, us continuar plau. explicant coses jo i després que... anem a fer el breakfast. Molt bé. D'acord? Hola, què tal? Us he vist entrar. Quieres, te dejo el micrófono. Ah. Cambiar al castellano. Yo tengo un acento que flipas, ¿eh? de malo, pero bueno. Vale, vale. O sea, los que no son catalanes, que vieron el Buena Fuente, y dicen, no he entendido nada, chaval. Pero nada de nada, de nada. Pero bueno. Vale. Bien, pues vamos a hacer el cambio. No, esto es la salle, ¿eh? el nombre ya es castellano, o sea que tampoco... O sea, no es la salle, es la salle. Como hemos dicho antes, tienen ustedes la, la palabra. Vale. Si alguien tiene que hacer alguna pregunta, puede levantar la mano, identificarse. Mira cuántos micros, qué guay. Tuntun, tuntun. Hola, Pau. Eh, soy Ricardo García y bueno te quería preguntar sobre todo, no he hecho los deberes, bueno, los he intentado hacer, pero no los he hecho del todo porque no sé el modelo de negocio de... De, de iOS. O sea, igual que MySQL tiene doble licencia, eh, Ubuntu busca merchandising y sí, busca sí. servicios. ¿Cuál es el. Vale. ¿Tenéis claro el modelo de negocio? Eh, al, ha ido cambiando mucho en el tiempo. Es decir, al principio, el primer año de iOS fue. Somos un proyecto, tenemos 17 años, no tenemos ni idea de crear empresas. Entonces, el modelo de negocio es que la gente nos ayude, en plan donaciones. Como Wikipedia decíamos. O sea, que Wikipedia gana millones de dólares, nosotros nos dieron 700 euros en un año, que está bien dedicamos los 700 euros íntegros a comprar un futbolín al final de año, que, que de hecho es el futbolín que está en la entrada de la oficina de ellos hoy, o sea que nos ha acompañado en todas las mudanzas y esto, toda la empresa ha girado alrededor. Ahora nos mudamos a una oficina más grande y el futbolín es lo primero que vamos a trasladar. Entonces, que, que no es broma, que existió, pero vimos que no era un modelo de negocio factible porque el billar valía más todavía, entonces tenemos que esperar dos años para... para... Entonces, eh, cuando fuimos creando más en serio el modelo de negocio, eh, se fue basando en ver qué había funcionado en empresas similares del mundo. Estaba Ubuntu, que era un poco más abierto, la mentalidad de un filántropo y rico y demás. Había modelos más establecidos de MySQL que se vendió por un billón de dólares, o, o Red Hat, y demás. Al final, y en resumen, eh, había la opción licencias, yo vendo licencias y la gente lo usa, o la opción servicios. Al principio tiramos por servicios, en el sentido de que iOS es gratis, y lo seguirá siendo. Solo pagan las empresas. Que esperan uh, servicios añadidos alrededor de ellos. Una administración pública, una gran empresa, una empresa operadora, un banco y demás que quiere, pero que no le interesa para nada el software libre, básicamente porque, mm, aparte de que no lo entiende, en España poco lo entiende, es sobre todo porque lo que quiere es que le funcione, quiere que haya alguien a quien echar la bronca si no va. Entonces, si alguien son, nos, nos presentamos nuestra candidatura, que nos echen la bronca, eso vale dinero, en el sentido de que quieren soporte, mantenimiento, una personalización a cinco años una calidad de servicio, unos SLAs y demás, pues todo eso se lo damos como un pack y son los que pagan. Con, básicamente, el dinero que recibimos de eso, van a dos partes. Por un lado, a mejorar el proyecto como open source, es decir, a la mejora del, del producto, y por otro lado, a hacer crecer la empresa. Esto hasta ahora. ¿Qué pasa? Que con el tiempo nos hemos dado cuenta de que esto tiene un problema. que Es que si vienen una central de ambulancias, dices, yo tengo un IOS para ambulancias. Si a la vez te viene una escuela, dices, yo tengo un IOS para educación. Si a la vez te viene en el mismo momento un teléfono y dices, ah, ahí va, se acaba de acabar un IOS para grandísima empresa con cientos de miles de. Ah, entonces eh, no, no, no escala. Entonces lo que hemos hecho ahora es dar un paso atrás, eh, que es montar una red de partners, donde nosotros creamos un producto, la empresa que ya conoce el sector de las ambulancias, le damos este producto, lo parametriza, lo, lo crea, lo adapta y va a su cliente final. Con lo cual hemos cambiado a que el modelo sea. Ofrecer servicios a empresas que tienen clientes. El pasado del B2C, al B2B, donde la mayoría de partners pueden ser desde una empresa muy pequeñita que tiene cinco empresas a, a las que da servicio de un pueblo pequeño, a IBM, que tiene 400.000 empleados y miles y miles y miles de clientes. Entonces, es un modelo de partnership abierto, donde se forma un contrato diferente con cada, con cada empresa, y al final el objetivo es nosotros ser una fábrica, ser unos creadores de software, hacer a ellos lo que sabemos hacer bien, hacerlo muy bien, y que. Al final, las empresas que realmente saben vender son las que lleven al cliente final. O sea, que hemos pasado por donaciones, por servicios, por producto, lo hemos probado todo. Sí, de hecho... Es que fíjate lo que te decía del de, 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 de tema de la Junta. El director general de Bravo y uno de los fundadores son parte de la Junta de AIS. O sea, lo que hemos intentado siempre es tener en, en la sala, cuando hacemos la Junta, las personas que más puedan ayudar a ellos a crecer. Desde los que han dirigido uh, los proyectos más hasta hace poco, es muy divertido el que son parte de ellos. Y yo siempre, cuando pasamos a ser el proyecto de Software Libre más grande que se había creado nunca desde España. Claro, Open Bravo era ese proyecto durante mucho tiempo, entonces estaban en la junta de AES, en la primera conferencia donde la anunciamos, que se enfadaron, dijeron, hostia, si somos nosotros, dije, ya no, se lo enseñé y dijeron, ostras, pues ya no. Claro, ellos es el proyecto más grande que se ha creado nunca, pero durante mucho tiempo han sido otros. Lo ha conseguido ser gracias a que estos, que eran los que lo habían creado, estaban ayudando a que ellos creciera, hasta que se les fue de las manos, creció demasiado y le robamos el primer puesto, y era ostras. Pero es, eso, es ese comentario, que podría estarme ejemplos de muchísimas empresas, algunas de ellas las que hemos considerado más interesantes, las hemos invitado a formar parte de, o oh, John que el presidente de Linux, y muchos han aceptado. Y ahora, gracias a ello, pues ellos están donde están. Pau, uh, Hola. creo que cumples el paradigma de, de muchos emprendedores, que es eh, los especialistas de marketing te dicen que no triunfarás, luego prepárate porque seguro que el éxito vendrá. Los grandes especialistas en otras disciplinas probablemente te habrán dicho lo mismo. Yo me hago una pregunta. Tienes un libro a publicar o publicado donde hace un prólogo un príncipe y un epílogo un expresidente. La pregunta es, hablando tanto de emprendeduría, en ese momento que te estás convirtiendo en un fenómeno mediático utilizado, ¿qué ayudas tienes de los gobiernos? ¿Qué ayudas tienes del Ministerio? ¿Qué ayudas tienes de la Generalitat? ¿Cómo están participando en este proyecto de que todo el mundo habla? Vale. Es, es complicado responder. Nosotros siempre nos hemos mantenido al de hecho los políticos lo piden, es decir, al margen, los políticos te piden que estés al margen de la política cuando tienes una empresa. Esto no es automáticamente bueno, porque quiere decir que nunca nos hemos casado directamente a título personal muchos sí, pero a título empresarial no. De hecho, el ejemplo es el libro, o sea, sumando la edición catalana y castellana, hay prólogos de Felipe González y de Jordi Pujol y a la vez del Príncipe, o sea, que son personas muy distintas eh, entre ellas, pero que Precisamente lo que yo pretendía en el libro al, al invitarlas a escribir era mostrar cómo personas súper distintas tenían un discurso muy parecido cuando hablan de emprendedores. Es curioso ver cómo el príncipe uh, y como Felipe González tienen un discurso casi, casi, casi igual, dicho de manera distinta, sobre el hecho de empezar nuevas cosas. Y como Jorge Pujol pues tiene un discurso uh, muy parecido. Entonces, eso es un poco lo que perseguía. Sobre las ayudas de los gobiernos, nosotros ayudas directas en plan que te den dinero nunca tuvimos, sobre todo los tres primeros años de proyecto. Pedíamos, pero nos decían que no, porque esto era demasiado arriesgado. Cuando conseguimos no necesitarlas, recibimos algunas. Entonces, cuando ya eh, conseguimos no necesitarlas para poder vivir realmente, eh, nos dieron un premio nacional y, pues, y después otro y después otro. Entonces, siempre el problema es el, el primero, porque alguien se tiene que mojar. Y en el mundo de la Administración Pública, muchas veces, el primero que se moja es el que se le recuerda como el que cometió el grave error. Yo siempre digo, nunca han despedido en una gran empresa. A un director técnico por instalar Microsoft o por instalar IBM. Porque si va mal es culpa de Microsoft o es culpa de IBM. Si apuesta por una empresa pequeña que está empezando y va mal, le despiden. Porque ha cometido un error que ha puesto la empresa en jaque. ¿eh? Si apuesta por gastarse 4 millones de euros en Microsoft y va mal, es que Microsoft va mal. Windows falla, eso ya lo sabe todo el mundo. Entonces, ¿Cómo me van a despedir a mí si esto es culpa de los de.? Entonces, esto también pasa a la administración pública. Cuesta mucho que alguien se Nosotros tuvimos la suerte de. Empezar a título muy local, un ayuntamiento, una diputación, después la Generalitat, después uh, del Gobierno de España, después el, de algunos países de Europa, pero empecé de una manera muy local. Alguien se mojaba, lo contaba, alguien se mojaba, lo contaba, y al final ya era uh, normal uh, pues valorar a ellos como una alternativa. Por ejemplo, hemos perdido bastantes concursos públicos por la baja por temeridad, por hacer ofertas bajas. Si están todas las grandes empresas, ponen un millón de euros, tú pones 200.000, ni te aceptan. O sea, baja por temeridad, pues es temerario, esto no va a salir bien. Eso nos ha pasado, decir, bueno, ¿qué hacemos? ¿Subimos el precio? Es que no. Entonces, al final, ayudas, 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 que no esperen nada a cambio, el Premio Nacional de Comunicaciones, que eran 15.000 euros, o 10.000 euros, y el Premio de los Príncipes de Asturias y de Girona, Impulsa Empresa, que, que eran, creo, 10.000 euros. Más allá, el resto son créditos blandos. O sea, créditos que te dejan, que tienes que devolver, pero a 15 años al 0%. Entonces, es casi como un regalo. ¿Has la ayuda directa a fondo no, hay hay planes avanza donde un 20% es a fondo perdido, pero si te dan 10, tienes que justificar 15. Y si justificas 9, te hacen devolver 6. Entonces al, al final, eh, echa la ley y echa la traba, o sea siempre que te dan algo, el día que recibes el dinero estás muy contento, pero al cabo de tres meses te están pidiendo que devuelvas y si no lo devuelves no te dan nada nunca más. Entonces, hemos participado en proyectos de I+.D., con Telefónica, con el BSC de aquí de Barcelona, con mucha gente, pero en el fondo ayudas directas no no hay. Es, es desolador el panorama. Ahora creo que hay una ayuda a los nuevos emprendedores de cinco mil euros para comprarte un ordenador y no sé qué a nosotros ya no nos aceptan dicen que somos viejos emprendedores entonces ya no ya no nos quieren alguna pregunta sí cuando, cuando el EMBA, bueno, estoy estudiando el máster de, de gestión de proyectos aquí en la salle y, y bueno y estudiar un máster de estos así ya de management pues requiere mucho bueno requiere un tiempo y dinero hiciste un emba en la, en la universidad en, más o menos. ¿Requiere.? ¿Realmente le, le tuviste tiempo para, para los trabajos, para sí. el seguimiento? Me estás obligando a, a matizar. No, no, no he hecho ninguna MBA, porque no tengo ninguna carrera. Eso ya te excluye de cualquier MBA. Eh, es complicado. O sea, yo empecé a ingeniería de informática, me echaron de ingeniería de informática, pero no por, porque me lo merecía. O sea, yo me habría echado a mí mismo a ingeniería de informática si yo iba a ser el rector. Entonces. En ese momento no, no no había demasiado margen de maniobra tampoco eh, entonces decidí no estudiar entonces estaba en la época de, esto está pagado no ahora está es, estaba en la época de la universidad en España es una mierda además. entonces no esto no bueno no no estudiaré entonces eh, un potencial inversor me recomendó que me apuntaran una beca de la universidad de Cambridge para estudiar algo eh, yo me apunté pero simplemente para decir que me había apuntado cuando dentro de tres meses me digan que no pues ya pues ya, ya, ya habremos acabado la inversión. Y me dijeron que sí, dijeron, no, te hemos aceptado. Entonces yo, ¿cómo? Entonces me fui a Cambridge a estudiar un programa, se llama Ignite, entonces volví y dije, ya tengo un título de la, de la Universidad de Cambridge, nunca más voy a estudiar. Y dicho esto, pues toma, dos tazas. Y al cabo de dos años mmm, me invitaron a dar una conferencia en la inauguración de, de SADE Entrepreneurship, o no, ¿cómo se llama? SADE Creapolis, el centro de emprendedores de SADE en San Cugat. Acepté y pues la charla de lo más transparente que pude. Diciendo lo que pensaba, para bien y para mal. Y cuando acabé, me vinieron y me comentaron, oye, nos ¿no gustaría estudiar en el SAD. Y dije, bueno, pero tenemos un problema, tres problemas. Que necesitas tiempo, dinero y carrera. Y no tengo ninguna de las tres cosas. Y dijeron, bueno, pues, pues igual eh, hay unas becas y demás. Pues el, el tema del de dinero está la beca, el tema de la carrera, hay programas que no necesitan, con lo cual solo necesitas tiempo. Y dije, ostras, bueno, vale. Y sí, sí, fue el primer becado del SAD Enterprise Institute. Y gracias a eso acabé estudiando el programa de gestión, el PDP 2009-2010. En el fondo, yo siempre lo digo, o sea, títulos, títulos no tengo ninguno. Y tampoco, tampoco me estresa demasiado. Siempre he dicho que el día que los vaya a recoger, o sea, por principios no he ido a Cambridge a buscar el título, porque el día que lo vaya a buscar será porque considere que he fracasado totalmente, porque voy a buscar el título para ponerle un currículum y pedir un trabajo. Entonces, por principios no lo voy a buscar, está ahí. Y no sé cuántos años lo guardan, espero que sean muchos. Pero realmente estudiar, estudiar, no. no Tengo esto, pero no es demasiado. Entonces, el tiempo que me ha quitado en Cambridge fue el tiempo que estuve allí, que no podía hacer otra cosa, que fue muy comprimido. Y aquí eran viernes y sábados, que era una fiesta. O sea, cuando nos dieron el título, yo me acuerdo que iban pues persona por persona, por su gran dedicación, tal, su excelente gestión. Llegaron a, y a mí me dejaron para el último. Pero, bueno, pago así a mi lado, Y el director dijo: Bueno. ¿Por qué ha convertido este máster en un patio de instituto? Y todo el mundo se fuese contento y aplaudió y demás. En el fondo era este el espíritu. Yo me lo pasaba demasiado bien y yo me lo pasaba muy bien y me divertí mucho y alguna cosa supongo que también aprendí. Pero no me estresa demasiado esto y tampoco me ha quitado mucho tiempo. ¿Tenemos otra pregunta? ¿Cuánto? Sí. Aparte de, de, bueno, de, de apoyo económico y financiero y demás, ¿Qué otro tipo de, de apoyo creéis que, que necesitan los, los jóvenes emprendedores? Ya. Yeah. Eh, es, es complicado. O sea, yo, yo siempre he dicho que ninguno, porque esto es como, es como mimar a tu hijo. No sé si tienes hijos, pero... ¿Sí? Ah, qué bien me va. Pues eh, yo, yo tengo dos ahijados, Uno, una niña que la mimo y un niño que no, no me dejan. Realmente el niño lo tendrá más fácil cuando crezca. O sea, en, en el fondo, eh, y esto es complicado, pues lo digo, pero en, en el fondo esto es una putada decirlo. Porque yo empecé con toda la comedia del mundo. En 17 años me va mal y mis padres me abren las puertas de casa, supongo, y me dejan volver. Si te va mal con 30, es una putada. O sea, es una putada pues porque te has montado ya tu vida, te has montado tu familia, te has montado todo y probablemente tienes hijos, una hipoteca. Si te va mal, te arruinan la vida. O te la arruinas, pero es una putada. Eh, claro, entonces depende de qué caso. Yo no le daría ninguna ayuda a ninguna persona que empezara como empecé yo, porque empecé con toda la comodidad del mundo, de saliendo, yéndome de casa de mis padres, donde todos mis gastos eran pagar el sitio donde dormía, que era una oficina y era súper pequeño. Entonces era muy poco y se me iba mal, además. Pero hay ciertos sitios donde sí que el problema es que todos. Bueno, el problema no es que todos seamos iguales, sino que el problema es que al final mucha gente se intenta aprovechar de las ayudas que hay. Entonces yo de cara a ayudar lo que haría es conseguir que empresas y administraciones apostaran por probar la tecnología sin pagar, o sea, pruebas piloto. Muchas veces cuando empiezas algo lo que quieres es que te dejen instalarlo. Yo lo que quería es que me dejaran instalarlo en una escuela, en un ayuntamiento, que no me pagaran nada, pero que me dejaran probarlo, ver cómo interactuaba la gente y se iba bien que me pagaran en un futuro. Me costaba incluso que me dejaran ponerlo gratis. Decían, o es que esto es corrupción. Y digo, pero, si no me vas a pagar dinero, ya, pero es que nos conocemos. Y digo, pero es que no me vas a pagar dinero. Ya, bueno, pero es que no puede ser. Claro. A veces falta, que te, más que que te den dinero y te hagan una foto contigo, lo que falta es que te dejen entrar, te dejen montarlo, puedas probarlo y si les va bien van a ganar mucho. Si les va bien vas a ganar mucho, si les va mal se van a olvidar de ti y aquí no habrá pasado nada, pero te irá bien. Entonces yo más diría que la ayuda que hace falta es facilitar la entrada a ciertos sectores que no dar dinero y olvidarse, porque mmm, las ayudas requieren que mandes una factura. Es, y es una ayuda para emprender, tienes que comprarte un ordenador, tienes que mandar una factura y demás. Pero es que hay anuncios por internet que pone se crean facturas falsas para plan uh, de ayuda a emprendedores, incentivo de 5.000 euros por 150 euros. Claro. Entonces, yo no sé qué porcentaje, pero es que solo que el 3% de gente se vaya a hacer esto y coja esta oferta, pues igual el peaje de Barcelona a Lleida vale un euro más. ¿Sabes? Es que no sé, pero algún lugar tiene que sacar el dinero. Pues yo diría que las ayudas son, tendrían que ser más de la vía. Enséñame lo que has hecho, que no, o sea, yo, es un emprendedor que empieza es imposible que se reúna con alguien o con fainé Se reúna con alguien cuyo poder de decisión sea tan limitado que casi que no solo no lo montará, sino que intentará que el informe que tiene que hacer agrade al presidente de la empresa, o sea, que sea para que el presidente diga, hostia, mira que este es este es espabilado, ¿eh? este que ha hecho el informe y no para ayudar al emprendedor. Entonces, sí, estos superdirectivos dedicarán una hora de su semana a escuchar proyectos y es decir, "Hostia, pues habla con mi amigo Toma, ya, todo, un amigo súper millonario de una empresa, seguro que le va a gustar ir, que le llame delante tuyo tú flipando, que coja su móvil, y te diga, "Apunta su móvil" y tú temblando apuntando el móvil. Habla con este ministro o lo que sea. Esto crearía que pudieras acceder a gente que realmente puede decidir y que no tiene miedo de equivocarse. Ya. pasa, eso. si me equivoco pues no pasa nada. El problema que lo más alto que consigues hablar es con alguien que si se equivoca lo van a marcar. Entonces, no se va a equivocar porque no va a apostar por ti. Entonces, brevemente, creo que las ayudas son más de abrir puertas que no de dar dinero. Menos en un país que es, en parte, que se quejan de países de América Latina, que es, hay mucha corrupción. Yo me he encontrado con cosas que nunca contaría con un micrófono en la cara con tres cámaras grabando, pero que. Vaya tela. ¿Tiene problema oh, ¿Qué proyectos tienes para los próximos tres o cuatro años? ¿Cómo visualizas? Los próximos tres años? Uf. Es, es complicado. Yo hace cinco años era suficientemente valiente como para decir que había en cinco años y siempre me equivoqué, el 100% de las veces. No, no sé, no sé. O sea, yo, no sé. O sea, yo, yo quería escribir un libro, ya, ya, ya lo escribí, que me gustaba, quería hacer una empresa. entonces Hay muchas cosas que quería hacer que no he hecho. O sea, a mí quiero pilotar avionetas. O sea, es que no sé, ¿sabes? Entonces, eh, supongo que hablas a título empresarial... Eh, es que IOS, si va bien y si va mal, empezar otra cosa. Y si va súper bien, empezar otra cosa también. Pero tampoco me estresa. Igual en 10 años sigo estando en IOS. Igual eh, en, en 35 también y soy el funcionario de IOS número uno O sea, es que no lo sé. Pero de momento, nunca me ha estresado levantarme y pensar que haré dentro de 5 años. De ya, ya estoy mucho mejor de lo que pensaba que podría llegar a estar. Si hace 5 años me imaginaba lo mejor que podía llegar a estar, no me habría imaginado ni la mitad de lo que he conseguido ahora. Entonces... Prefiero no poner listón, porque luego si no llegas dices, "Ah, casi." Será bienvenido lo que venga. Y otra pregunta. Sí. La última pregunta. Dice que no ha hecho los deberes, pero usted sabe muchas cosas. ¿eh? O sea, <laughs> ah, vale, eso, eso es trampa, eso es trampa. Entonces, Brasil? ¿Tú crees que llegará? Pero fíjate, la, el, el problema es que en Brasil, sin pedirlo, tú te vas a un Congreso a contar lo que haces y te atiende el presidente. O sea, yo la reunión que tuve con Lula es porque dije, no, pues quiero que me cuentes lo que haces. Claro, para mí era la reunión más importante que había tenido en mi vida. De hecho, es una de las más importantes que he tenido nunca pero realmente estaba atento y hacía preguntas y le gustaba. Decía, pues habla con esto porque me interesa probarlo aquí, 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 aquí. Es muy difícil, pero muy, muy, muy difícil tener una reunión privada sin cámaras con un presidente de un país europeo. Porque si consigues la reunión probablemente te pondrán una cámara al lado. Y eso ya hace que sus respuestas no sean las que probablemente piensa al 100%, sino las que le interesan en ese momento, salgan donde sea. Son modelos distintos. O sea, ahí no, no existen. O sea, la misma conferencia dada en España que en Brasil, exactamente la misma, con el handicap de que en Brasil algunas personas necesitan que las traduzcan porque no entienden el castellano, etcétera, etcétera. Igual en Brasil hay 2.000 personas y aquí hay 300. Esto yo lo he vivido y es, y es así. Entonces, a veces la conciencia o el, el saber que eres un país que tradicionalmente lo han puesto en la lista de países pobres y que ahora es la gran promesa que puede explotar aprovechando la crisis y demás, hace que la gente se lo crea y quiera salir. La, el pensamiento de soy un país que tradicionalmente ha sido rico que ahora se, cada vez va más hacia abajo y, y hemos pasado de la idea de que en 1500 no sé qué, en España no se ponía al sol porque era todo el mundo, y ahora estamos pidiendo si nos va a rescatar o no la Unión Europea, hace que seamos mucho más pesimistas. En plan, hostia, a ver qué pasa el año que viene, igual nos rescatan, igual nos vamos a tomar. En cambio, en Brasil el sentimiento es esto, vamos a transformarlo, vamos a ser una potencia, vamos a comprar Portugal, ha dicho alguien, hostia, pero qué fuerte, ¿sabes? O sea, claro, entonces esto lo vivimos desde aquí con, mirando tranquilamente, pero ahí vas y notas que realmente la gente quiere hacer cosas y que les importa los pepinos, que el político ayude o no ayude, lo que le importa es que los políticos se preocupen de poner al país de, como algo atractivo de cara a los demás. O sea, yo, yo he visto a Lula haciendo un discurso después de la reunión o sea, y la gente tenía la piel de gallina, o sea, hasta la gente estaba escuchando y no paraba de aplaudir. Aquí, sea que sea el político, la mitad lo va a, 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 a buchear pero está de moda. Ahí al menos, igual están fuera, están todos detenidos y no se veían, pero al menos no... no o sea, no, no sé, o sea, igual me equivoco. En China tampoco hay nadie que abuche a los políticos y dices, bueno, es trampa. Pero eh, realmente eh, eh, yo vi que la gente estaba mucho más enamorada de lo que hacían sus políticos que ahí, y eso es bonito. No, no. Yo, yo creo que no, que, que está jodida la cosa. Por eso es mejor no depender de nadie. Muy bien, Pau. Muchas gracias. Estaríamos toda la mañana y toda la tarde yo, yo escuchándote. Uh, te agradecemos la intervención en este Breakfast La Salle. De la misma forma, queremos agradecer también a la Fundación Cancia de Ingeniería, que ha tenido bien patrocinar este evento de Breakfast y también agradecer su presencia. Nada más quiero decirles antes de pasar al breakfast que ha habido un pequeño inconveniente que se va a solucionar dentro de diez minutos y es que el catering que traía el breakfast ha, est ha estado enganchado o está enganchado, sí. mejor dicho, en la ronda y eh, hemos podido preparar algo para que ustedes puedan entretenerse un poco y poder charlar entre ustedes, pero que van, van dentro de poco a llegar, o sea que está, está al caer. Eh, agradecerles, como les decía, también su presencia y también comentarles que el próximo breakfast, que vamos a cerrar la fecha muy pronto y les vamos a comunicar, eh, va a tratar sobre el marco legal de los negocios online y eh, será una mesa redonda donde van a participar abogados y empresarios del sector digital. Están pues, eh, invitados a este breakfast que, repito, se les comunicará cuando se haya cerrado la fecha definitiva. Muchas gracias, Pau. Gracias a ustedes.